d'entrada que el llibre està format per 3 parts diferents. Una primera, que és una mena de posada en escena, que és la part dels encenalls, es diu, d'acord? En el qual va jugant amb capítols molt curts, ens va posant en situació amb cada una de les persones i dels llocs on van passant les històries. És a dir, tenim Llançà, tenim Londres, abans que Londres, tenim Amsterdam i Lice, també Holanda, i ens va fent a través de petits capítols saltant del present al passat, del 2011 al segle XVII, ens va explicant una sèrie d'històries personals i ens va marcant els personatges. La segona part del llibre és la que ell anomena foc, que és on tot crema. És on totes les circumstàncies, els petits detalls, les casualitats o les situacions van fent que els personatges vagin movent, vagin interaccionant i per tant a partir d'aquí es crea, diguem que és el cos de la novel·la. I després al final hi ha la part de les brases, tot un simbolisme això del foc també, els senalls, focs i brases, que és quan, diguem, és el desenllaç una mica, és la part final, una part molt tendra, a mi m'ha agradat molt perquè és una part realment tendra, i que calma una mica la història de la novel·la. Mira, jo voldria començar, per exemple, amb un detall de la descripció que fas d'una taverna, quan entra la Kate la primera vegada a la taverna. Hi ha un tros que a mi m'ha agradat molt, perquè em fa una mica la idea de com descriu i com crea l'ambient. Jo quan llegeixo aquest text, automàticament m'estic prenent una cervesa a la taverna, és així, si m'imagino aquelles pel·lícules històriques, no? Diu més o menys això, diu, no, més o menys no exactament. Diu, el senyor Pepis va empènyer la porta, que va grinyolar en obrir-se. L'home va cedir el pas a la noia i ell va entrar rere seu. La Catherine va esperar que els ulls se li acostumessin a aquella mitja foscor. Es trobava en una sala rectangular, mal il·luminada, amb les poques finestres que donaven al carrer tan brutes, que no hi entrava ni un bri de llum. Repartit per l'espai hi havia tot de taules i banquets de fusta, similars als que hi havia a la taverna del Miner, on havia estat en comptades ocasions. Gairebé totes eren ocupades per grups d'homes que bevien cervesa d'unes gerres grosses, sutzes i d'aparença pesant. Alguns també menjaven d'un plat de potatge que la Catherine va ser incapaç de comparar amb cap menja similar de les que cuinava la mare, perquè l'aspecte d'allò era el d'una repugnant gasòfia. I ho acompanyaven amb un tros de pa. Tothom va mirar cap a la porta i van tornar tot seguit a les seves converses i activitats. Al fons de la sala, la noia va observar un taulell de fusta ennegrida i crivellada, amb un gegant al darrere. L'home va alçar el cap de la feina que feia per mirar qui havia entrat, i al moment el rostre va expressar una sincera alegria. Bé, penso que descriu, és una manera molt clara de descriure un ambient d'una taverna i per tant jo això penso que és una cosa que durant tot el llibre jo destaco molt. I tractes molts temes que a partir d'aquí que són importants, com un tema, per exemple, les classes socials. No és el mateix que aquests personatges surtin de poblacions petites que no que formin part d'un estatus. Per tant, segurament patiran més. Això crec que et serveix per donar-hi més drama i intríngulis, no? Segurament, almenys això ho interpreta així. Hi ha el tema de les religions també. Surt el pastor, surten les bruixes, surt un jueu que els jueus havien estat expulsats abans, ara ja podien tornar, però és una barreja d'aquests temes. Hi ha el tema de la dona també, del maltractament de la sogra possible, o del maltractador, clar, no només dels homes, sinó que hi ha una dona que també maltracta, és capaç d'oferir al seu fill una noia indefensa que diu, bueno, queda't aquí a treballar, però en el fons serviràs per tot.